Som a Pereres, al municipi de Veciana, on aquest estiu hi ha vingut el Manu Guix per tocar als festivals Alta Segarra. Bon vespre, Manu. Què tal? Com estem? Com estàs? Havies vingut per aquí abans? No, la veritat que no. És la primera vegada que toquem aquí en aquest festival i amb moltíssimes ganes. La veritat és que venim amb moltíssima il·lusió. Què et sembla aquest entorn de Pereres, de Veciana? Bueno, tu t'agrada el món rural, oi? A mi m'encanta el món rural. Jo sóc de muntanya, jo sóc de Planoles i a mi sempre que em toca agafar el cotxe i passar per un camí de terra penso, anem bé. Bé, home, l'entorn és màgic, és un espai brutal i realment, ja et dic, tenim moltíssimes ganes. Va ser l'any passat que vas estar per aquí a prop, a la comarca veïna, crec, tocant? Pues pot ser. L'Alzina de Fonollosa? Ah, sí, això ho vaig fer l'any passat, sí. Sí. Com va anar? Home, va ser brutal, aquella alzina mil·lenària allà. No, era un lloc fantàstic i vaig fer un concert. El que passa que era un format absolutament diferent. Anava jo sol amb el piano i aquí és tot el contrari. Aquí ja vinc acompanyat dels meus veterans, la meva banda, i farem un concert a tope. Aquesta nit suposo que ens presentes Moments, l'últim disc. De què va Moments? Com serà aquest concert? Doncs pues mira, és un concert on presentem les 8 cançons que formen aquest nou disc, Els Moments, que és un recull de 8 cançons que he compost durant els darrers 2 anys, i evidentment és un disc de 8 cançons, en el directe en toquem 18, vull dir que fem les 8 cançons del nou disc més cançons de discos anteriors, diguem-ne, una mica els grans èxits, no? O sigui, un disc que vas compondre en pandèmia, podríem dir? Sí, completament. El vaig començar a compondre just quan es va acabar el primer confinament, el saber, diguem-ne, i a la que ens van començar a donar una mica de llibertats va ser quan vaig agafar l'aire i vaig dir necessito una altra vegada tornar a compondre, tornar a renovar repertori, perquè a mi em passa sempre el mateix, que com que tinc molta feina fent altres coses, fent musicals o treballant a la tele o fent mil coses més, el meu sempre ho vaig apartant i deixant a última fila i quan es va acabar el confinament vaig dir ara poso el meu projecte davant de tot i m'hi torno a posar. Després de 5 anys, si no tinc entès malament. Sí, fa 5 anys del darrer disc, sí. I en aquest disc, en què t'inspires? Sé que hi ha algunes cançons dedicades a la teva filla, oi? Que és una mica la teva musa. Sí, bueno, hi ha cançons una mica de tot. Doncs mira, va fer 20 anys que va morir el meu pare i li he escrit una cançó. Li vaig fer la cançó a la meva filla petita, la Lua, que encara no tenia cançó. El meu fill tenia cançó en el disc anterior i tenia la Lua, que encara no tenia cançó, i ostres, li devia la cançó. I després també doncs, alguna cançó que parla una mica doncs, de com ens hem sentit durant el confinament i una mica doncs, això, no? Vivències que he viscut en aquests darrers 2 anys. Moltes gràcies, Manu. Gràcies, que vagi molt bé. A vosaltres. Gracias.